aquesta ocasió anem a inaugurar una exposició de l'artista José Hernández que ara ens parlarà entorn a l'obra i també ens parlarà Joan Castellfont entorn a com ha sorgit el que vingueren les dues exposicions a la vegada a la ciutat. De l'Ovidi Montllor. Serà blava i tranquil·la la mar. Serà verda i espessa la vall. Serà gran i dolça la muntanya. Serà un dia que durarà anys. Gent de mar, de rius i de muntanyes. Tindran tot i es parlarà de vida. Les ciutats seran rius plens de gent. Floriran flors i cants i alegries. Floriran grits i cors i paraules en el dia que durarà anys. Braços lliures i boques i mans. Bé, en quant a José Hernández, què més us puc dir? És un artista molt reconegut a nivell nacional i internacional, és un dels artistes espanyols contemporanis més prestigiós, va ser Premi d'Arts Plàstiques, Premi de Gravat. A l'exposició hi ha una selecció d'obres, moltes d'elles inèdites, on el que podeu gaudir i admirar sobretot és l'estil personal que té José Hernández amb la literatura, la literatura de Kafka, el cinema de Buñuel i de tants altres autors, amb l'art expressionista, surrealista i simbolista. I sobretot jo destacaria d'ell, una de les coses que més m'agrada és el misteri, com les obres d'Hernández es inviten a d'alguna manera pensar, tindre sospites, reflexionar i tenir incertesa de tot el que veiem a les obres, perquè de vegades el fantàstic, el real, està en una dicotomia molt interessant i el plaer de somniar amb José Hernández és una aventura a la que tots i totes esteu convidats. Presentaren la idea al Toni Miró i diu, pues anem a portar-la al Toni. I a partir d'ahir va sorgir una altra història també que em va agradar moltíssim, quan el Toni diu, bueno, però no ens posem sols a Hernández, sinó anem a fer una teua també coincidint en la d'Hernández. Bueno, millor encara, no?